Hola, Alexandra. Ja sé que has tingut un moment d'ansietat intensa. Mira, ara que estem aquí, he llegit el que tu m'has demanat al qüestionari i ara el que farem serà t'ensenyaré un exercici a partir del qual tu podràs practicar a casa i t'ajudarà a relaxar-te en moments semblants, d'acord? Amb el polze, tapona la fossa nasal dreta. Inhala profundament per la fossa que tens destapada. Reté l'aire una estona. Allibera el polze i amb l'índex tapa la fossa nasal esquerra. Exhala l'aire i per la mateixa fossa torna a inhalar. Canvia ara, exhala l'aire, inhala, canvi, i així ho fas uns segons. Molt bé, Alexandra. Creus que t'anirà bé aquest exercici?